Seguim amb en Miquel Pino, un banyoler d'importació de la Costa Brada, a Palamós. Sí. Com es ve de Palamós aquí, de mar a muntanya? Bueno, això tampoc és muntanya, però com es canvia un mar per un estany? Bé, de fet es pot combinar tot plegat, no? No he fet un canvi perquè mantinc encara doncs, a casa doncs, a Palamós. La relació amb Palamós. Però sí, sí que és cert que, que ja fa doncs, 20 anys que estic a Banyoles i bé, el canvi va ser purament per, per qüestions professionals en el sentit de que després de treballar molts anys amb les cambres de comerç i, i, amb despatx doncs, a Palamós i Sant Feliu de Guíxols, per qüestions professionals a estar a Madrid uns anys eh, doncs, eh, muntant doncs, una estructura empresarial bastant potent a nivell de distribució doncs, per tot Espanya. Distribució? Eh, sí, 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 distribució de, productes de l'alimentació. De productes de l'alimentació? Sí. sí, sí. Està bé. Vaig estar, doncs bé, tres anys doncs, muntant doncs, tota aquesta estructura empresarial eh, amb un equip. Vaig començar jo sol i en sis mesos ja érem doncs, cap a 30 persones treballant-hi doncs, allà. I vaig organitzar tot el que era el tema d'administració, el tema de compres, logística i un equip comercial amb 20 venedors. I això, doncs bé, va, es va consolidar passat tres anys de treballar dur i fort, i a partir d'aquí, pel camí, van néixer els meus dos fills, Miquel i la Maria, i ja vaig decidir doncs, que Madrid estava molt bé des d'un punt de vista professional. Jo tenia aquí doncs, la meva dona, la Marissa, i els meus fills, i vaig dir, doncs, ara ja toca tornar a venir doncs, cap a la zona, i en comptes de quedar-me per l'amós, ja em vaig quedar a Banyoles. I t'has dedicat a l'assessoria d'empreses. A l'assessoria d'empreses, sí, sí. En direcció d'administració. O sigui, un En un direcció d'administració. Sí. Sí, sí, el que faig és ajudar els empresaris de petites i mitjanes empreses que són conscients de que han, han de millorar els seus resultats i jo el que faig és els ajudo a accelerar els seus processos de desenvolupament empresarial d'una forma organitzada i planificada amb una metodologia que és meva, que li dic més beneficis i menys estrès, que dona molt bons resultats. Està bé, això. Sí, sí. Més benefici i menys estrès. Sí. Però això, això és com somiar i quan et despertes estava tot nevat, saps? Sí. Pots semblar-ho. Sembla fàcil de dir, sí i difícil d'aconseguir, de... això. Eh? Bé, eh, sí, evidentment es diu molt ràpid, però bé, les coses es poden aconseguir si marquem amb una bona mentalitat empresarial, si es marquen uns bons objectius amb unes bones estratègies, tot això amb una, amb una planificació amb cara i ulls que permeti amb accions concretes doncs, aconseguir aquests objectius, al final es passa a l'acció, i si això està clar, es fa un seguiment, s'implementa i, i es va ajustant aquest full de ruta, al final s'arriba al port de L'empresa que és més... I idea o, o constància. O les dues coses. Idea o constància? Bé, com qualsevol projecte és bo tenir la idea per poder-la desenvolupar i fer d'aquesta idea una realitat, no? Sí, perquè si no muntem un bar. <laughs> si no podem muntar una altra cosa, no? Però el que sí que és cert és que al darrere d'una idea i d'un projecte i d'un somni, des d'un punt de vista empresarial, després cal realitat cal projecte i cal molta perseverància, doncs, treballant-hi amb molta disciplina, amb molt de rigor i, evidentment, amb molta constància. I sentit comú? Molt, molt, molt perquè és molt, el que sovint falla. Eh? Totalment d'acord, a vegades és el que diuen, no? vull dir que és a vegades el, el sentit doncs, eh, que, que falta moltes vegades, i no cal ser, no cal ser economista, no cal ser màster en, en, en business administration, ni molt menys, el que sí que cal en molts casos és posar-hi aquesta cuirada de sentit comú o depèn de prendre moltes decisions, i que a vegades la pressa, l'estrès eh, o, o, o la rapidesa a l'hora de fer segons quines gestions, doncs a vegades hi falta. Perquè sempre ens equivoquem allà el mateix, el dimensionar el negoci, fem unes previsions de i a la realitat són el 10% si arriben, no? Bé, eh, depèn del tipus d'empresa, depèn del sector, depèn també del perfil de l'empresari, en funció del perfil de l'empresari també a vegades s'ajusten més eh, que d'altres, alguns doncs assumien més que d'altres, o alguns tenen doncs aquelles ganes de créixer tant i tant que a l'hora de fer pressupostos o fer previsions de vendes, com molt bé comentava, doncs a vegades doncs es passen tres pobles amb les previsions, no? Però bé, el que sí que està clar és que és bo ser ambiciós, és bo marcar-se uns objectius, doncs bé, doncs, que, siguin, que siguin importants, però a la vegada que siguin motivadors per l'equip, no? Perquè a vegades utopies, a vegades el que fan més que motivar és desmotivar, no? Això en definitiva és el que s'ha dit talent, no? També? Bé, el talent... talent... del, sí. del que mana i talent dels que creuen. Totalment d'acord, el talent és un valor importantíssim que cal, cal i, i, a cada vegada més, no? I per tant el que hem de fer tots plegats és procurar que el talent sense que a casa no ens marxi, no? Cosa Però que totes, no aconseguim gaire. Eh? A vegades no, i si parlem ja a nivell, a nivell doncs, de, en fi, de macronúmeros doncs veiem que no és així, no? Però el que sí que és cert és que el talent és necessari i el talent aquest l'ha d'injectar d'alguna manera i, i, i l'ha de promocionar i fer que creixi encara més el propi líder de l'empresa, o sigui, el capità d'aquest vaixell ha de ser capaç de... Eh, motivar i capaç de que aquest talent pugui desenvolupar-se per aconseguir bons resultats. I, i en l'època moderna que hem passat de la coacció a la convicció, no? I tant, i tant, i tant. Ni més ni menys. M'agraden molt aquests qualificatius perquè hem passat d'una estructura diguéssim de direcció, molt, molt, de passar de jefe a, a passar a ser líder, no?, d'alguna manera. Líder del, del, del Alguna, grup. Del grup, no? D'alguna manera hem passat, doncs, d'aquell ordeno i mando, no?, que es deia abans, no?, que ara ja no es tracta de treballar d'aquesta manera, sinó que es tracta també d'implicar, de fer pinya, de fer equip, d'entusiasmar, de eh, motivar, d'enamorar de el teu equip i que el projecte és feina de tots plegats. Som un equip, ens donem la mà, tirem tots cap endavant, però és molt important, i això és talent que ha de tenir el líder, de ser capaç de marcar un objectiu, no? un port de destí. I molt bé, sortim al barco tots plegats, però tenim clar que hem d'anar allà. I si això ho tens clar, ja pot fer el vent que faci, que posaràs les veles la manera que convingui per arribar al teu port de destí. Tu has treballat una mica amb tot, però, per exemple, també has treballat molt amb petites i mitjanes empreses. Té futur la petita i mitjana empresa? Eh, Bé, bueno, jo diria que, que no només té futur, sinó que és, és el present i és el futur. Això estem animant a, a tothom que ens mira. I ho tinc clar, ho tinc clar, estic convençut. Perquè la, la teoria americana que només sí. aquells als... Les empreses que arriben a assolir un milió sí. de dòlars sí. són les que tenen futur. Sí. Això fa molt difícil la, la vocació empresarial d'avui. Bueno, això és el que diuen els americans. Eh. Jo discrepo absolutament del que diuen i del que sí, fan bé. moltes vegades els americans. Per tant, ja són qüestions d'opinions, no? Sí. Jo discrepo d'aquesta filosofia i d'aquesta manera de pensar. Sí que és cert que hi ha grans empreses americanes, multinacionals, i que són capaces, doncs, bueno, no, si de, bueno, no diré que de monopolitzar el mercat, però sí segurament d'oligopolitzar-lo, doncs, amb d'altres, no? Però bé, jo penso que l'estructura empresarial eh, a nivell del nostre país i fins i tot, doncs, d'Europa, en aquest sentit, està... Doncs, el 99% de, de, de l'economia d'aquest país tinc claríssim que sustenta gràcies a el que són petites i mitjanes empreses. I això implica també molta part d'autònoms i tot el que és el mercat tradicional. Això també és molt important. El que està clar és que ens hem d'anar adaptant a les noves tecnologies, a les noves necessitats, i per tant, els empresaris grans i petits eh, del nostre país, el que hem de ser, sobretot, és camaleònics. O sigui, hem de ser capaços de, diguéssim, d'adaptar-nos a les noves circumstàncies. Això és així, això és una realitat. I aquí tenim les noves tecnologies, que són les que ajuden també doncs bé, a inventar, a crear, a innovar i ens hem d'adaptar, sí o sí. No ens podem quedar així. Però, com es generen economies d'escala per comparació a les grans empreses a les petites? Jo recordo que els propietaris de Trenanaju s'ho van vendre el dia que van veure la incidència de la publicitat amb el cost de cada ampolla comparat amb Coca-Cola, per exemple. Sí. Sí, és cert que a vegades això pot semblar difícilment escalable, d'acord, comparat sobretot amb aquestes grans multinacionals sí. que tenen la capacitat d'invertir un, un percentatge del seu pressupost importantíssim en el que és publicitat, no? I això, eh, evidentment, és un gran valor i un actiu per a ells, no? Però bé, tenim, tenim exemples amb marques d'aquí, de no gaire lluny de casa, vull dir que van començar, doncs, també amb una maca de butxaca i que han estat capaces, doncs, d'anar fent el seu espai, el seu nínxol de mercat, la seva fidelització amb els seus clients i anar creixent. I encara l'altre dia, doncs bé, parlàvem amb algú, doncs, que, en fi, lligat amb, amb Moritz, per exemple, amb la cervesa, no? I, i bé, fa quatre dies no hi es veia. Avui està creixent, cada vegada més han estat capaços també, en una època en què hi ha una competència bestial en aquest sector, doncs de créixer, fer una bona marca, fer un bon branding i anar incrementant el seu segment de mercat, no? Tinguent, doncs això, un bon pla estratègic clar, amb uns objectius clars i un equip, evidentment, que és capaç de tirar endavant. No? <sí> Aquí, l'empresari petit i mitjà habitual de tota la vida era algú que procedia del món de la tècnica, de la tecnologia i de la formació i que dominava molt la producció, l'elaboració, amb costos i no sé què, sí. i eh, tenia un producte excel·lent. Sí. Però avui el producte, el producte és important. El és important és la imatge que es tingui d'aquell producte associat amb una marca perquè això faciliti la comercialització. Perquè el, que el buen paño en el que se vende ha passat a la història. Avui el que es ven és Tara, o es ven eh, Adidas, o es ven sí. Nike, os ven... I el bon producte... Sí. Bé, és cert que, a més a més de ser bo, ho has de semblar. Això és cert. Això està bé, com la senyora del FESA, d'alguna manera, amb no? Amb el feminisme militant de l'època. El, el, el que passa és que no, no es pot vendre fum. O sigui, al final, ha dhaver una qualitat segur, amb el segur. producte, o amb el servei que estem oferint, d'acord? Per tant, eh, a veure, està clar que eh, cada vegada més el màrqueting és important, les persones canviem, eh, els, els, el, els modus operandi a l'hora de comprar, de vendre, els hàbits de consum canvien, les persones per formació, afortunadament, i de més, doncs també canviem la manera de percebre les coses, no? I per tant, és cert que avui Eh, la publicitat eh, i el màrqueting ajuda molt i molt doncs, a acabar d'ajudar a prendre segons quines decisions doncs, els, per part dels consumidors. No? El que que jo, en aquest sentit, tinc la, la, la sort de tota la meva experiència doncs, treballant en petites i mitjanes empreses de molts sectors, per perquè això és el que he fet tota la meva vida en primera persona i ajudant sempre doncs, els gerents de les empreses a organitzar, planificar i que tinguin bons resultats i es guanyin bé la vida. Això és el que he fet sempre i continuo fent-ho i, a veritat, és que amb resultats, al final, el que sí que veig com a conclusions dintre d'aquesta metodologia meva que dic més beneficis i menys estrès és que si tu tens un bon producte o un bon servei amb, un, amb una bona planificació i de, de, de màrqueting ajudant bé els clients a que ells puguin prendre la millor decisió per a ells, per tant no enganyant vendre amb valors ajudant sempre al client a que prengui la millor decisió nosaltres ja no venem nosaltres ajudem en els, en els clients, ajudem a, a la nostra cartera, diguéssim, de clients a que les millors decisions. Evidentment, què volem nosaltres? Que ens compren nosaltres? Per suposat que sí, però per què? Perquè estem convençuts que el nostre producte és el millor o que el nostre servei és el millor. Perquè si no, eh, buita, canviem de producte o canviem de servei. Si no, estàs equivocat. Per tant, has de, has de vendre amb el cor, no només amb el cap, penso jo. Amb el cor. En l'exemple de Moritz que posaves, mm -hmm. què ha sigut més important amb Moritz? El producte o l'espai que en trobat convertint-se en la cervesa de Barcelona des de fa molts anys, perquè jo tinc edat de recordar-me sí, sí. quan Moritz era la gran alternativa sí. d'ama a Barcelona sí, sí. i que en aquest moment, siguent la cervesa de Barcelona la cervesa de Catalunya en un moment que ja no hi ha un càrtel en les cerveses sí, d'Espanya. Sí, sí. Bé, m'agraden molt les teves reflexions. Està clar que coneixes aquest sector eh, i m'agrada contrastar doncs, aquestes opinions. Eh, està clar que hi, hi ha una vessant que és emocional no? i segurament eh, Moritz, en aquest cas, com a exemple, no? ha estat capaç d'ocupar doncs, aquest espai emocional que des d'un punt de vista social, cultural, polític, fins i tot, no? Sí. doncs, eh, doncs bé, ha eh, aprofitat aquesta benentesa, no? però no ens enganyem, no deixa de ser un bon producte la base és bona. Si el producte sí. no fos bo, el consumidor hi ha un no, no el podem enganyar, hi ha un rebuig al producte. Nou. Per tant, sí que en eh, màrqueting, amb una bona publicitat, amb una bona comunicació i amb un bon equip de vendes, pots fer una molt bona feina, però sempre i quan la base, per mi això és bàsic, tant del producte o el servei que oferim als nostres clients sigui d'una qualitat. Però avui posem la tele i mirem anuncis de cotxes sí. i ningú ens parla ni de prestacions mm. ni de qualitats diferencials del producte, sinó ens toquen la fi fibra emotiva. Eh? Tots, tots. No hi ha cap cotxe que faci una, una propaganda de producte uh, per comparació al contrari. Sí, perquè uh, els consumidors o la gent que comprem doncs, els cotxes no tenim ni idea de lo que és una vàlvula, de lo que és, de lo que és els cavalls d'un de, de, de motor, ni tenim idea de la capacitat que té de reacció en un moment d'una acceleració o una frenada. En canvi, el que sí sabem és lo bé que ens sentim dintre d'un cotxe, la seguretat que ens dona, lo maco que és estar doncs, amb aquest cotxe i la sensació de seguretat que podem tenir. Per tant, què és el que venen? Venen beneficis d'aquell producte o servei, oh. no les característiques concretes tècniques del producte que, o servei. I que utilitzen determinada marca de cotxe em condiciona també la meva personalitat. És a dir, la meva marca de cotxe és part de la meva personalitat. Comparteixo, efectivament, que... d'alguna manera t'ajuda a posicionar-te. El catxer que té doncs segons quina marca, ah. tu te sents atret doncs, per aquest catxer i per tant te compres aquest vehicle perquè això a tu et posiciona eh, en la societat doncs amb aquest catxer. Pel·lícules no? americanes, si <laughs> sí. quan volen retratar un personatge que té unes característiques determinades jove, és un BMW i quan volen aquest mateix personatge que no sé, és un Mercedes, però tots dos no tenen marca americana, sinó marca europea, perquè li dona un toc. Sí, sí. O sigui, que els productes s'han convertit, l'ús públic dels productes s'està sí. convertint en una manera d'afirmar i reafirmar la personalitat de cadascú. Mare de Déu. És així, sí, sí, al final per, per similitud i d'alguna manera per una qüestió de posicionament tant de la marca com del producte com de nosaltres mateixos com a persones fem la nostra marca i per tant ens ajuntem amb aquelles que ens, amb, el, amb el que d'alguna manera ens sentim eh, còmodes i no? identificats. I amb no? la roba, i amb I, el igual. restaurant, eh, i amb l'hotel que anem. Així és. Eh, ets aquí perquè l'Associació de Professionals Autònoms d'Empreses, que es diu APAE, sí. que és una entitat que fa 7-8 anys que, que sí. funciona, sí. t'ha donat aquest premi. Sí. Què és sí, aquest sí. premi? Què és aquest premi? Bueno, bueno. primer, no, no bona, però el premi... Gràcies. Bé, doncs, eh, eh, bé, aquests senyors doncs, eh, m'adonen aquest premi pel reconeixement a la meva tasca com a professional, ajudant a emprenedors i empresaris de petites i mitjanes empreses, i d'alguna manera aquest premi és el reconeixement a la meva trajectòria professional. A través de la meva metodologia de treball, i especialment ara, des de fa 3 anys, paral·lelament a la feina que jo faig offline amb els clients en el meu despatx, en els seus tallers, en les seves empreses, en les seves fàbriques, ajudant-los a, doncs, a dirigir i administrar els seus negocis d'una forma rendible, a més a més això, fa tres anys vaig considerar adient de transmetre aquest coneixement i aquesta experiència, aquest know-how a través també, doncs, d'aprofitar les noves tecnologies via online. Aleshores, bé, jo vaig... no tenia, no tenia idea de, de lo que era el món online, internet i tot el que era l'estratègia, doncs, online. Em vaig formar molt... Bueno, vaig fer un màster, doncs, amb tot el que és marketing online, xarxes socials, el tema de les webs, tot el que és email marketing, copywriting, escritura persuasiva, doncs, online, tot el tema aquest, ho vaig, bé, vaig fer aquest màster i jo sóc una persona que passa de la lliçó a l'acció sempre. Aleshores vaig dir, però bé, abans d'ajudar empresaris també en aquest món online, el que vull és provar-ho a mi mateix. I vaig crear la meva web tallerdempresa.com doncs, per implementar tot això. La veritat és que eh, amb aquests tres anys doncs, bé estic venent el que es diuen infoproductes, es venen sols eh, online i també estic venent els meus serveis, aquest coneixement meu online. I avui tinc clients de tota Espanya, eh, des de la Corunya, Madrid, eh, Cuenca, Lleida, Saragossa, Cádiz, clients doncs, que els estic ajudant eh, doncs, a la direcció dels seus negocis via online. Aleshores, a PAE, juntament amb Barcelona Activa, sí. doncs, bé, van, van, van contactar, em van dir bé, veiem que ets una persona doncs, que està treballant molt i molt això, molt emprenedora amb aquest tema, som conscients, perquè hem parlat amb gent doncs, que ha treballat amb tu, que dones molt bons resultats, que ells estan contents del, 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 del teu servei i, per tant, pensem en que et volem proposar doncs, eh, com a candidat a, a, aquest premi. No? Bé, jo vaig dir, bé, doncs, endavant si considereu doncs, que és així, doncs no tinc res a dir sempre i quan no em costi diners eh, a partir d'aquí endavant i em van dir no, no, et proposem doncs bé, n'hi ha d'altres, lògicament i bé, fa una setmana em van trucar em van dir, Miquel, doncs pensem que ets la persona, el perfil ideal i et volem donar aquest premi i així va ser I enhorabona eh, perquè el camp de l'assessoria és un camp de lluita dura, eh? no és fàcil sobresortir aquí. Eh? Tens sí, sí. molts competidors. Que... Així és. Bueno, com a per tot, hi ha molta competència, és cert, però bé, jo sempre... A mi, a mi la competència m'agrada, me motiva, és més, jo soc dels que m'agrada donar la mà, en alguns casos, a la competència, en el sentit de generar aliances eh, estratègiques per ajudar, al final, els nostres clients, empresaris, emprenedors, mitjanes, petites empreses que facturen, eh, bé, doncs 500.000, un milió, dos, tres milions d'euros, que és on tam... millor, doncs, en Bellugo, sí. amb aquest sentit per la meva experiència, i alguns d'aquests avui facturen eh, 10 i 15 milions d'euros, perquè és així, vull dir, m'he trobat en molts casos clients doncs, que hem començat per dos, tres, i amb els anys, doncs, doncs estan en aquests nivells de facturació, no? Per tant, hi ha molta competència, és cert, m'és igual, m'agrada, m'emotiva, eh, es tracta de diferenciar-se, de donar un valor afegit, i sobretot tocar de peus a terra, no vendre fum, i anar a donar resultats. Així sí, que a vegades grans noms i grans multinacionals sí, sí, sí. de la... De l'assessoria d'empresa, el, el pla estratègic que et munten val més diners que el que mai guanyaràs a la teva empresa. Eh, a vegades passa això. Miquel, moltes gràcies. Enhorabona. Moltes gràcies a vosaltres. I les gràcies perquè hagis vingut aquí a explicar-ho. Perfecte. Moltes gràcies. Us ho agraeixo moltíssim. I endavant, empresaris. I a vostès, gràcies per aguantar-nos una altra vegada en aquest programa. Tornarem la setmana vinent. Que tinguin un bon cap de setmana.